Benvinguts de nou a Barcelona, on ja som a les sèries finals. Després de 3 dies de classificacions i 6 regates, ja sabem quines són les 7 nacions que s'han classificat per a places en els Jocs Olímpics en la categoria 470 homes. Canadà, Xile, Irlanda, Corea, Rússia, Turquia i Sud-àfrica. En l'esdeveniment 470 dones es va decidir ahir la flota d'or i ara hi ha 6 nacions lluitant per la resta de 5 places. Competeixen per elles Àustria, Xina, Croàcia, Dinamarca, Polònia i Rússia. El temps fins ara ha estat desafiant, des de la calma fins ben fort i tot el del mig. I avui les onades s'han descrit com estil rentadora. Bé, potser l'acció necessita vent, i el dia d'avui era realment ennuvolat i inicialment sense vent, amb les flotes aturades al varador. El comitè de la regata ha esperat fins que s'ha estabilitzat el vent abans de baixar la bandera d'ajornament i enviar els equips a navegar just abans de les 3 de la tarda. La corrent ha estat forta, així que ha estat complicat per als navegants mantenir-se darrere de la línia. A la IN de la flota 470 Homes Or, els croats han estat els primers a sortir des de l'extrem. Al costat seu, la parella alemanya de Gerth i Follmann i els grecs Kampouridis i Papadopoulos es trobaven en aquesta posició. L'equip d'Austràlia, Smith i Reistadler, van ser els primers en passar la boia, amb la parella australiana Belcher i Page darrere en 5è lloc. Però ha estat, tot i això, una lluita ferotge, molt disputada. Encara que els austríacs mantenien el seu avantatge a McNeil i Beale dels Estats Units en segon lloc. Els alemanys Gerth i Pollmann podien veure que els australians estaven perillosament a prop. Ells també, però, ho donarien tot. Guanyarien de nou? Jonas i Niklas Lindgren i la tripulació de Nova Zelanda, Snow i Saunders, seguien l'estela. Per descomptat, no ha estat el que es pot anomenar una sortida prometedora, però moltes coses han canviat durant la de sotavent, inclòs els primers llocs de la regata. Calabrese i De La Font han passat la boia primers, amb els australians pocs metres darrere d'ells, de Smith i Reistadler, que anaven en segon lloc. A l'altra banda, la parella alemanya Kibel i Reagan d'Austràlia van decidir virar, només passar la boia, i s'han anat directament a l'esquerra. Calabrese i De La Font han mantingut el seu avantatge fins al final, mentre que els australians han aconseguit robar la segona plaça als nord-americans, just al final de la regata. No ha estat exactament el que McNeil i Beale havien planificat, ja que havien estat per davant durant tota la regata. Ha estat en l'última trebutjada on els australians s'han endinsat per últim cop per avançar. Les dificultats han estat similars per a molts altres vaixells que no s'han adonat de la força de la corrent. Els grecs, per exemple. A la flota d'or de les noies, les sueques Eriksson i Gabrielsson han estat les líders d'aquesta regata, mentre que la parella francesa Liquinsey i Guéron, al costat d'Alé i Pouri de Nova Zelanda, han estat al darrere a pocs metres d'ella. Però fins i tot una 4ª o 5ª posició és un resultat impressionant a la regata inicial de la sèrie final. Més complicacions encara per a l'equip francès en la propera regata. La sortida ha estat favorable a l'extrem, però les noies de França han sortit a favor i han hagut de passar darrere de tota la flota. No ha estat exactament la millor manera de començar una regata. L'equip dels Estats Units han pres la mateixa decisió i s'han anat a la dreta del camp de regata. Valdria la pena? Les imprevisibles condicions meteorològiques han propiciat un dia de disgustos i s'ha d'estudiar la taula de posicions. Passarà el mateix també demà? Torna amb nosaltres per al 5è dia de regates, aquí, al Mundial de 470 de Barcelona 2012.